Amb la descoberta de la placa commemorativa es completa la posada en marxa del nou centre d'atenció primària Bordeta Magòria, que dona servei a 32.000 pacients dels barris de la Bordeta i Hostafrancs. El nou equipament disposa de més de 3.000 metres quadrats i substitueix l'anterior CAP, també ubicat al carrer del Corral, que s'havia fet insuficient. La inversió ha estat de 5 milions d'euros i ha estat possible gràcies a un conveni entre la Generalitat, el Consorci Sanitari de Barcelona i l'Ajuntament. Estem molt contents que aquest barri tingui aquest equipament, que com hem dit porta molts anys reivindicant-se i crec que a més va amb la línia de prioritzar les polítiques assistencials. En plena crisi, en plens moments difícils, doncs es fan coses importants, posant-hi fórmules imaginatives, però jo crec que donant resposta a la necessitat de la gent i dels professionals. El CAP Bordeta Magòria el formen una vuitantena de professionals de medicina general, pediatria i treball social, però també de diverses especialitats com dermatologia, neurologia, psicologia o odontologia. Les noves instal·lacions milloren l'accessibilitat i la prestació del servei als pacients, així com les condicions dels sanitaris que hi treballen.